Aquí, exacte. 1, 2, 3. Podem activar tots tres o esperem a que acabis? Jo crec que sí que es pot, eh? Sí? Bueno, esperem a que tu ens donis la paraula. Bé, bona tarda. Comencem amb una puntualitat germànica, wagneriana, potser. També una mica traient la nostra cultura mediterrània de que mai som puntuals. Jo intento, però a la vida no sempre es pot ser puntual, però hem de ser puntuals perquè a l'arxiu a les 8 hem de ser fora, no fora de la sala, al carrer. I donades aquestes circumstàncies que in illo tempore no eren condició sine qua non per poder desenvolupar les nostres activitats, ara ja tenim aquesta espasa de Dàmocles a sobre, el temps, a les 8 hem d'estar al carrer. Per tant, si hi ha una tertúlia, si això s'allarga molt i tenim moltes ganes de parlar, com el temps no sembla que estiguem al mes de febrer, sinó al mes de maig, doncs després al carrer podem acabar de xerrar i de conversar i de compartir tot allò que ens motivi la conferència d'avui. La veritat és que em fa molta il·lusió. Primer, benvinguts a tots els que no coneixeu la Societat Catalana de Genealogia Heràldica i totes les altres coses que tenim. Només llegint el nom de la institució ja et donen un títol de màster per haver aconseguit arribar fins al final. Però benvinguts a aquesta entitat, benvinguts aquí a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que és on tenim la seu. I avui em fa molta il·lusió perquè ha estat una conferència que jo he perseguit des de fa molt de temps, però per diverses circumstàncies fonamentalment organitzatives de la societat i de l'arxiu no ha estat possible fins a la data d'avui, però per fi ens trobem aquí, amb goig, amb ganes, veient que hi ha persones a la sala que teniu també l'interès de conèixer i de saber al voltant d'aquest llibre molt interessant que jo sé que ha fet tot un tour com els grans autors i els grans cantants que fan els tours i van per tot arreu presentant. He anat seguint per les xarxes socials tot aquest tour de presentacions i per tant, per fi, hem aconseguit que aquí a casa nostra, a la Societat Catalana de Genealogia, com no podia ser d'una altra manera, donada la vinculació del Raimon Jordi i Ferran. Nosaltres som genealogistes, per tant el segon cognom també és important. Avui el tinguem aquí per fer aquesta presentació del llibre acompanyat del Domènec Òrrit, que una part de la seva vida l'ha dedicat a la política, és a dir, a entregar-se als altres a través de l'acció comunitària, a través del que ha de significar ser l'alcalde d'un poble, que és posar-se al servei de la ciutadania i dels seus conciutadans. I una petita cosa que és molt important ha estat la promoció cultural que ell ha fet de la Vall d'Argençola i, entre altres coses, aconseguir l'edició d'aquest llibre, que els que encara no el tingueu sapigueu que aquí a l'entrada el podeu adquirir, el mòdic no, a un preu irrisori de tan sols 10 euros. Per tant, tothom avui ha de sortir, els que encara no tingueu aquest fabulós llibre, que després m'ha promès que ens el dedicarà. O sigui que tranquils, que el tindrem dedicat. Però el Domènec, a través de la seva promoció wagneriana, de la cultura d'aquest llibre publicat, també ha posat en el mapa, ha fet una promoció molt interessant de la vila d'Argençola. I per tant, felicitats per la feina feta, felicitats també per aconseguir l'edició d'aquest llibre que avui ens acull entre nosaltres aquí, que ens aplega al voltant d'un fet important com és la cultura i l'edició del llibre, és de posar en un format de negre sobre blanc i en paper, els que som de la cultura del paper, el fet de tenir-ho i no tenir-ho tan sols en un format digital és important, que la tinguem a les nostres biblioteques i que puguem llegir i gaudir també i veure també part de la recerca que el Raimon ha fet al llarg del temps per escriure aquest llibre. La majoria de vosaltres el coneixeu, el Raimon, i el Raimon és un dels socis de la nostra entitat, de la Societat Catalana de Genealogia Heràldica actius, d'aquells que ha format part de diversos grups de treball, que s'ha format als nostres cursos de formació, que ha estat sempre inquiet, que a més té una mà, també una traça per dibuixar, per
per fer aquarel·les, també el segueixo i el conec tota aquesta tasca. És un home del Renaixement, un home amb ganes de coneixement i a més que ens honora a tots els membres de la societat formant part de la nostra entitat a través de tota la tasca modesta, discreta i elegant que fa i que comparteix amb tots nosaltres, i per tant agrair-li també el gest generós d'estar avui entre nosaltres, estar aquesta tarda per presentar-nos i compartir amb tots nosaltres la seva obra i fer-nos el tastet del que ha estat la seva recerca i el seu treball. Per tant, a tots dos, moltes gràcies per estar aquesta tarda amb nosaltres i callo ja perquè els que heu de parlar sou vosaltres. No us abandono, me'n vaig allà perquè així ho veuré millor. Moltes gràcies, Raimon, moltes gràcies, Domènec. Bona tarda. El 2018 fins al 23 es dona la circumstància en un moment de la meva vida que em toca fer d'alcalde d'un petit poble, que és Castellnou de Bages, un poble de 1.500 habitants, que en una zona, a la zona nord, ja donant a Súria, s'hi troba una vall, una vall molt bonica, una vall que té un pes històric com a lloc de pas des de l'edat mitjana de les valls del Llobregat i del Cardener, que és la vall d'Argençola. No confondre-la amb l'Argençola de l'Anoia, és un altre espai. En aquesta vall, a més de totes les cases, d'alguna casa, d'alguna ermita romànica, com és Santa Margarida de Viladepost, s'hi troba, i tots hem vist sempre, una masia, un castell, una torre, alguna cosa espectacular que ens trobem allà enmig de la carretera i que des de tota la vida, des de xics, ens ha sorprès perquè és un element poc habitual en un entorn com aquell. En el moment, com us deia, que em toca fer d'alcalde, tinc la sort i l'obligació de posar-me en contacte amb la gent que porta la vila, que està fent turisme rural, i en aquella primera visita que faig, a través de la Rosa, que és la que gestiona la casa, ens n'adonem, per sorpresa, o no, però ens n'adonem de la influència que en aquella casa té el compositor Richard Wagner. Es dona la casualitat que jo vull considerar un melòman, almenys ho intentem, i Wagner em té frapat des de sempre, des que el comences a escoltar i comences a entrar, et quedes frapat. I llavors entens una miqueta el pes que va tenir el compositor alemany en el segle XIX i que la vila és un exemple del pes que té, del que representarà, és a dir, a nivell, no només a nivell musical, que sí, que és aquest trencament que la música clàssica fa, sinó en la seva recerca de l'art total, la sotregada que representarà a tots els nivells a Occident. Una sotregada que, com és el cas de la vila, ja ens saltarà al segle XX i que després quedarà una miqueta o bastant marcada per tots els fets, per tota l'apropiació que farà el nazisme de la música i part de les idees, entre cometes, no tant de Richard Wagner, sinó dels seus... El Richard Wagner va tenir uns problemes amb els seus gendres i la seva gendra. És a dir, va tenir un gendre casada amb l'Eva von Bülow, que és filla natural d'ell, però no reconeguda fins més tard, perquè era del von Bülow, un director d'orquestra. Ell s'entén amb la seva dona, amb la Cosima Liszt, la filla de Franz Liszt. Conèixer tots els entramats familiars i de rotllos és bastant interessant, és bastant divertit. La Eva es casarà amb un anglès, Chamberlain, que és un racista i que no es coneixeran perquè quan es casen Wagner ja és mort, i aquest assentarà les bases perquè és un biòleg i perquè és un germanòfil boig, i assentarà les bases que després els nazis utilitzaran
d'entendre el que és la selecció natural pura i dura, i quan llegeixes els seus llibres tenen una certa lògica, però quan els veus des d'ara, i sobretot amb el que va passar, et sorprenen molt. I l'altra jove que tindrà, la filla del seu fill oficial, que és el Siegfried Wagner, serà la Winifred, que no és Wagner, que després agafarà el nom. Aquesta és íntima de Hitler, és la que li portarà els folis amb el Hitler a la presó perquè escrigui el Mein Kampf. Vull dir que, i és un personatge, és a dir, que tota la brutícia que molta gent encara entén en Wagner per el pes del nazisme ve per aquestes bandes, no? Sense obviar un antisemitisme que hi és a la societat en general a tot arreu, que no és només de Wagner, és en general. No? Però Wagner el 19 té una influència immensa a tots els àmbits. Estem parlant de les revolucions nacionalistes, d'aquestes revolucions que volen acabar amb l'antic règim. Recordem el Wagner dels inicis, quan és Kapellmeister de Dresden, que és on ell es ficarà a la revolució, serà un dels actors importants de la revolució de Dresden, juntament amb Mikhail Bakunin, amb el líder del moviment anarquista. Per tant, veiem on s'està movent Wagner, i d'aquí li porta a l'exili, primer a Suïssa, després a París, i és on crea tot el seu bagatge romàntic, que això influirà a tot arreu, però a Catalunya molt més que a tot arreu. I per què? Perquè Catalunya s'assenta també sobre la Renaixença, està recuperant també el seu passat, i aquesta mítica medieval que construeix Wagner, recollint totes aquestes llegendes del panteisme nòrdic, serà alguna cosa que fraparà molt, i la Renaixença també s'hi agafarà, i els moviments de Catalunya també s'hi agafaran. No deixem de tenir un passat molt similar, perquè la nostra edat mitjana està feta per germànics, és a dir, per francs i gots, per tant per tribus germàniques. És a dir, al final el nostre passat de darrere és el mateix. I per tant tota aquesta tradició vindrà, la comprarà la gent d'aquí, i Wagner, Barcelona serà un dels llocs on Wagner té més pes. Tots recordeu que la primera vegada que es farà Parsifal fora de Bayreuth serà a Barcelona, i aquest passat, per desgràcia, això s'està pagant, és a dir, no som tan wagnerians com havíem estat, però que aquest pes el podem veure en molts llocs de la geografia. La sorpresa és que aquest pes el veiem en una zona allà a l'interior de Catalunya, i on en Saladrigas construirà el seu espai wagnerià, que després el Ramon ho explicarà més bé, però també entendrem aquesta dualitat que... És a dir, el personatge de Saladrigas és curiós perquè ell no deixa de ser un industrial, per tant, Wagner en diria un Nibelung. És algú... Wagner divideix el món, això es veu molt clar en l'Hort del Rin, en la primera òpera de la tetralogia, entre els que estimen el diner i els que estimen l'amor, és a dir, entre l'amor i el diner. I aquesta dualitat no és... És a dir, tots tenim aquesta dualitat. Si algú ha vist Wagner, per exemple, en Parsifal, que és la seva darrera obra, tota aquesta part judaica que sempre utilitza ell, s'entén molt que és un judaïsme interior, és a dir, és aquest teu que només pensa en el material i l'altre que pensa en les parts més de la virtut. Per tant, Manuel Saladrigas és les dues coses, és a dir, és l'explicació d'aquesta dualitat. Per una banda és un industrial, és un amo, un mal amo, en el sentit de l'època, però després té la part amagada, és a dir, que té l'esperit romàntic, i que en el fons aquesta dualitat probablement la tenim tots. Per tant, ens serveix la casa, el que fa, la seva vida, per entendre la influència que va tenir Wagner i el seu pensament, que no deixa de ser pensament de Schopenhauer, i que després es traduirà en el pensament de Nietzsche
i de la gent de l'existencialisme i un pensament que ens arriba fins als nostres dies i que se'ns concentra també en la part interior nostra de cadascú, d'entendre que la casa també no deixa de ser un exemple de la personalitat nostra i d'aquesta lluita dual constant entre d'una banda i l'altra. I res més, si després voleu que comentem alguna cosa més, ho fem. Molt bé, bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Primer de tot, moltes gràcies, Juanjo, per les teves paraules, aquesta introducció. No farà res més que sentir-me encara més com a casa aquí. Tenia moltes ganes de presentar aquí a la societat, perquè és veritat, ha estat la meva escola, he conegut gent magnífica i m'ha ajudat molt a fer aquest treball i altres que estic fent. I a més és això, amb passió, perquè aquí a més et venen ganes d'investigar i de treure el resultat de totes les investigacions, la paleografia, i és cert que és una tasca molt bona la que està fent la societat i animo a que continuï. I també moltes gràcies a en Domènec, mai em cansaré de donar les gràcies a l'Ajuntament de Castellnou, que abans presidia ell, per la iniciativa, no perquè pròpiament que sí, la idea del llibre sobre la història de la vila, que ja tenia mig escrita quan m'ho va proposar, sinó sobretot per ficar la Vall d'Argençola en el mapa. La Vall d'Argençola és un petit extrem del terme municipal de Castellnou que semblava oblidat geogràficament, perquè sí que és cert que els que hem estat a la vila o a les masies del voltant tenim sempre la proximitat de Súria per anar a comprar o de Balsareny. Balsareny potser més històricament, a l'edat mitjana, perquè s'havien d'anar a pagar els tributs i els censos en el baró de Balsareny. Però ja més en els darrers anys Súria, que havia crescut molt a causa de les mines de sal potàssica, era la població més propera i Castellnou quedava com una miqueta geogràficament també molt allunyat, perquè hi havia una petita serralada entremig, però clar, pertanyem a Castellnou des de fa pràcticament 200 anys amb la nova Constitució, la nova planta que va establir la Constitució de Cadis, que va fer una nova planta municipal i Castellnou, després d'estar molts segles vinculat a Balsareny, doncs ara pertany al nucli de Castellnou. Doncs entrem en matèria. La vila d'Argençola, ja ho veureu, què és? És aquest conjunt arquitectònic que veieu que està composat de diferents zones. Es distingeix l'església de Santa Eulàlia d'Argençola a la dreta, que té orígens al 993, al segle X, però no conserva cap estructura romànica. Probablement va passar per alguna fase de decadència i no es veu una base romànica d'aquesta església com correspondria a la seva antiguitat. El mateix diré de la vila d'Argençola. Aquesta mansió modernista està construïda sobre una masia del segle XVIII que va adquirir el meu besavi el 1904, i ell ja tenia la idea de convertir aquesta masia en la seva mansió modernista amb inspiracions, amb elements wagnerians. Perquè us ubiqueu una mica, aquí el quadrat aquest més superior és Argençola, és on hi ha la vila, la carretera verda és la carretera que va de Súria a Balsareny, i Balsareny ja està, potser és més coneguda la població perquè està a la C16, quan pugem a la Cerdanya ens trobem Balsareny i aquesta és la ubicació que té. El municipi de Castellnou de Bages, el que dèiem, queda aquí a la dreta, que és un municipi petitet, és molt maco perquè té un nucli històric, un nucli antic molt interessant, i bàsicament tots aquests 1.500 habitants que dèiem Domènec també estan repartits en diverses urbanitzacions. Però el que és el nucli històric queda molt apartat i fa goig de veure i molt poca gent ho coneix.
aquí la societat és el millor escenari per destacar un aspecte del llibre que potser no he destacat en altres presentacions meves, i són les fonts que he consultat per escriure el llibre. Bàsicament, el protagonista principal és el meu besavi, que a partir del 1904 que la va adquirir, doncs clar, conservem tota la documentació, pràcticament fins que es va morir, perquè era un home molt endreçat que conservava tota la seva comptabilitat empresarial, totes les cartes, tot el que se li documentava s'ho quedava i ho tenia molt ben ordenat. I això per als genealogistes és un tresor, perquè ens permet estudiar un personatge que a més ha tingut una vida, podríem dir gairebé de novel·la, i ens ha permès de veure els successius fets històrics que han passat a la vila d'Argençola des que la va adquirir pràcticament fins després de la Guerra Civil, que ja pràcticament ja no es va edificar res més. El que vull destacar per això, la història anterior a l'adquisició del mas per part del meu besavi, jo parlo en el llibre d'una manera molt per sobre, jo no sóc historiador, però volia fer referència a l'edat mitjana i sobretot als aspectes històrics, els fets històrics que ens han deixat documentats protagonistes de la vall d'Argençola, no solament que han viscut a la vila, sinó a masies del voltant. Vam tenir la sort que a un mas que hi ha a 2 quilòmetres de la vila, que es diu el Puig de Viladepost, en Josep Escaler, que ho conec, és el propietari d'aquest mas, es diu Puig de Viladepost perquè era el mas Puig des del 1600. I allà justament és dels pocs masos que han conservat tota la documentació des del 1600, des que van entrar a viure els primers Puig. I un dia, a la festa major de Castellnou, m'ho va comentar. Dic, escolta, jo tinc uns papers que no ens entenc, estan en pergamins, en català antic, en llatí. Bueno, a mi se'm van posar uns ulls com a plats. I dic, ostres, ensenya-m'ho això, no? Clar, és que ni el genealogista més somiatrites podria pensar que aquest senyor, en Escaler, em va deixar 2 capses de documents que no havia llegit ningú. Me les va deixar emportar a casa, vaig estar 3 anys per digitalitzar-ho, inventariar-ho, catalogar-ho, passant l'aspiradoret per treure les garbes de blat que hi havia, les caquetes de rata i els insectes, però era una feina atractiva, em sentia un arqueòleg fins i tot. I en aquesta tasca, doncs, la satisfacció, obrir un document que no ha obert ningú més, perquè ells senzillament es dedicaven a acumular tots els documents que tots els avantpassats havien anat acumulant en aquella casa. Jo cada vegada que obria un llibre tenia com un esglai interior, unes papallones, perquè clar, comences a descobrir que si un francès desertor els ha robat una ovella, que ha vingut una partida de carlins i ha segrestat a la senyora del propietari, que hi ha hagut una glaçada que ha calgut travessar el riu Llobregat, s'ha pogut travessar el riu Llobregat caminant, atacs de llops a les gallines, els casaments entre les pubilles de les diferents masies, un material que realment és un tresor i que també un tresor i una gran sort que m'ho deixés emportar a casa, perquè tots els que investiguem sabem el que costa que un pagès es desprengui dels seus papers i ens els deixi estudiar fins i tot a casa seva, oi? Doncs això ha estat una gran aportació. No és la documentació principal, perquè un dia espero que surti un treball sobre tota aquesta documentació, però sí que m'ha servit per parlar de la vall d'Argençola, perquè clar, moltes coses que explicaven els habitants d'aquesta casa, sobretot en els dietaris que escrivien ja quan acabaven la seva jornada al camp, encenien una llanta i es posaven a escriure totes les coses que havien passat. Que si hem organitzat una processó perquè no plou, que les garbes de blat s'estan pensint perquè no hi ha aigua, coses que també estan passant ara, malalties, morts familiars, van documentar tots els naixements, batejos, casaments, confirmacions, tot està documentat perquè en aquella època, quan acabaven les feines del camp, no teníem les distraccions que tenim avui en dia.
I això doncs, hem tingut aquesta herència, aquest tresor dels dietaris, on s'expliquen moltíssimes coses que han passat en aquella vall, que són inèdites, que encara no es coneixen. Jo només m'ho he llegit, evidentment qui ho vulgui llegir podrà tenir accés, però és una part de la història de Catalunya molt local que encara no es coneix i espero que es conegui ben aviat. I aquí en la imatge vaig fer com una mica, surt aquí baix el pergamí més antic que es conserva d'aquesta casa, que és una donació d'uns masos de Castelladral del 1417, però bàsicament la informació més interessant són els dietaris, tot el que escrivien els pagesos quan acabava la seva jornada i explicaven, aprofitant cada mil·límetre del paper, des d'això, casaments, atacs de llops, soldats, enfrontaments amb algun bracer, qualsevol cosa era una notícia que s'anotava. I això també ha documentat bastant una part, alguns capítols abans del segle XIX del llibre. Sobretot pel tema de la guerra del francès, que tot i que no hi va haver enfrontaments directes a la vall d'Argençola, sí que va ser zona de pas. Després la victòria de la batalla del Bruc va esperonar molts argençolencs i molts bagencs a enrolar-se a l'exèrcit, perquè veien que l'enemic francès era vencible, i també va crear molta... Va ser des de Manresa fins a tot al voltant de la zona de Castellnou de Bages, hi va haver-hi molta heroïcitat i moltes ganes de contribuir a la guerra. Tot i que en la vall d'Argençola no hi va haver-hi enfrontaments, però sí va provocar molta gana, molta fam, la situació de la guerra del francès, que fins i tot va morir gent perquè va empobrir molt la zona. On sí va tenir més incidència va ser les guerres carlines, sobretot la del 1839, perquè ja sí que va haver-hi enfrontaments directes i tota aquella zona va ser carlina perquè eren pagesos, era gent conservadora, que eren més afins als ideals carlins. En canvi, Sallent teníem ja una guarnició de l'exèrcit liberal i les picabaralles entre els sallentins i els argençolencs o de la zona més cap a les zones rurals consistia a segrestar. Els sallentins segrestaven carlins i després els carlins segrestaven sallentins i demanaven el mateix rescat. I aquí s'hi va veure implicat aquesta família del Puig de Viladepost i fins i tot un dels masovers de la vila d'Argençola va estar també empresonat durant les guerres carlines. O sigui que són uns capítols que parlen una miqueta per sobre, però que va influir molt sobretot en l'economia, perquè en aquella època hi havia el servei dels bagatges, que els exèrcits exigien als pagesos que aportessin els seus carromatos, els seus carruatges, les seves mules, per portar munició, traslladar presoners, i això no t'hi podies negar. Deien que et pagaven una misèria, però al final no es pagava. I el pitjor de tot, a la vall d'Argençola els va tocar pagar contribucions a l'exèrcit liberal i quan recuperaven posicions a l'exèrcit carlí també pagaven contribucions a l'exèrcit carlí. Contribucions amb diners, amb gallina, amb vi, amb blat, amb màrfegues pels soldats, palla pels cavalls. Total que els pobres pagesos havien de lluitar i malviure amb el que tenien i les contribucions d'aquella època, tot el que declaraven a Hisenda, estava ben allunyat del que realment tenien perquè tothom intentava amagar el nombre major d'ovelles perquè no caure ja en la pobresa i en la misèria, perquè van ser situacions molt crítiques. El segle XIX, com tots sabeu, va ser un dels pitjors segles perquè van patir la guerra napoleònica, el trienni liberal, que tot i no ser una guerra també va haver-hi bastant conflicte, persecució de capellans i això, les 3 guerres carlines, i potser amb menor incidència, però sí amb una consciència ideològica de crisi, la pèrdua de les colònies a finals del segle XIX, al 1898, de la pèrdua de Cuba i les Filipines. Aquí l'altra part important de documentació és la que us deia, que és la de
Manuel Saladrigas, que hem pogut conservar pràcticament tot el seu dia a dia de la documentació comptable. I aquí he posat una mica una varietat de documents. Faltaria algun de la pròpia fàbrica, no? Pues contractació de màquines de vapor, un enginyer que li fa un pressupost, el lloguer de les naus industrials, però he posat, per exemple, aquest d'en Joan Colell, que era el lloguer de carruatges. El meu besavi també estava subscrit a La Vanguardia i a La Veu de Catalunya, que era una mica el diari en aquella època d'ideologia de la Lliga, d'en Cambó, i que és el que deien que ell era com la majoria d'empresaris d'aquella època catalanistes que ja estava ressorgint, dèiem la Renaixença, doncs això també té un reflex. La gent ja estava tipa del centralisme d'aquella època i la corrupció, i ja començava a haver-hi un moviment nacionalista. Regionalista potser més aviat seria el més correcte. A baix hi ha un llistat de totes les feines que feien els peons, els manobres que va contractar quan va adquirir la vila per plantar vinya americana. Sabeu que la filoxera a finals del segle XIX es va menjar totes les vinyes després d'arrasar França. Nosaltres creiem que encara sobreviuríem, vam tenir un període que vam poder vendre molta vinya a bon preu, però després la filoxera va arribar aquí i va arrasar. Alguns pagesos van pensar que era una cosa temporal, que aquest bitxo al final ja se'n cansaria i que podrien revifar aquestes vinyes, però al final no. I qui no plantava vinya americana s'acabava la vinya. Per tant, ell, Manuel Saladrigas, ja va veure que si volia continuar amb la vinya havia de comprar vinya americana, que és el que finalment va fer. Llavors, una mica de repàs del que havíem dit del feudal, on es pagava la contribució a partir del segle XIII. La vila d'Argençola pertany a Balsareny. La vila d'Argençola, la zona aquesta de Castell, el territori que actualment ocupa Castellnou de Bages, Súria, Balsareny, Catalunya central, va ser una època de repoblació de Guifré el Pilós. Durant molts anys encara era terra de frontera, hi havia moltes ràtzies amb els musulmans que entraven, arrasaven i després se'n tornaven, després els cristians tornaven i recuperaven terreny. No és casualitat que moltes poblacions d'aquella zona, Castellnou de Bages, Castelladral, Castelltallat, són topònims, tenen nom de castell perquè eren posicions defensives. Era la línia de defensa amb el califat de Còrdova. I la vila estava aquí. Llavors el Guifré el Pilós el que volia era repoblar tota aquella zona i aquí va repoblar amb masies molt disperses, unes masies modestes, normalment d'una sola planta, amb què era una família produïa suficient com per tirar endavant. No eren les grans masies de l'Empordà senyorials, sinó que era amb la finalitat de repoblació. I quan veien que hi havia uns 12-20 feligresos, donava dret a poder el bisbat a construir una església. Llavors trobem moltes esglésies que estan entre masies, sobretot d'això, del segle XII, del segle XIII, i aquesta és l'estructura organitzativa que trobem a l'època feudal. El mas medieval de la vila d'Argençola, com he dit abans, és una masia del segle XVIII, que és quan va créixer més el tema de la vinya, el camp va tenir més hegemonia econòmica, tot i que va ser un segle, el XVIII, que van començar molt malament amb la Guerra de Successió, però després el camp es va recuperar i es van construir moltes masies i es van ampliar moltes masies que ja existien. De totes maneres, la vila d'Argençola, a diferència de molts masos del voltant, que sí que veiem una estructura medieval, arcades romàniques i això, aquí no n'hi ha res. Devia ser un mas que potser devia quedar rònec després de la pesta o d'algun fet bèl·lic, fins i tot els terratrèmols del segle XV, que també es van provocar bastanta destrucció,
I per això de la vila d'Argençola i de l'església de Santa Eulàlia no hem vist vestigis medievals. I això que és una zona que sí que tenim documentada que estava poblada ja des del segle X. Prova d'això és que ara recentment la meva cosina també ha tingut bastant a veure amb això, s'han trobat molt a prop de la vila, al costat de la riera, s'han trobat sivelles medievals del segle XIII, una moneda de Jaume I, que això no és casualitat, no és un que passés per allà i li ha caigut, perquè dues sivelles i monedes medievals amb un punt que ara és una cabana d'aquestes de vinya, però que hi ha una certa estructura circular de pedres com si fos una base d'un assentament antic, doncs ens dona que pensar que el mas medieval estaria per allà, per aquella zona. Però clar, segurament al construir la nova casa del segle XVIII o alguna altra, doncs segurament haurien aprofitat les pedres d'aquest mas precursor, aquest mas previ medieval de la vila del qual no tenim cap resta. La pesta, evidentment, com en moltes zones d'Europa, va arrasar en aquestes zones i va delmar molt la població. Van quedar molts masos buits i és possible que la vila fos un d'aquests, però no ho tenim documentat. Aquí el 1614, en el Capbreu de Balsareny, que es pot consultar a l'arxiu del Bages a Manresa, ja vam trobar el Capbreu on ja en Joan Vila d'Argençola ja reconeix el que li pagarà el baró de Balsareny, perquè sabeu que ja el règim en què es tenen aquestes masies és en emfiteusi, no són règims de propietat com l'entenem avui en dia. O sigui, el pagès té dret a conrear aquella casa, tota l'explotació agrícola i ramadera que li pugui treure, a canvi de pagar-li puntualment en el baró el que s'hagi estipulat. Un borrissol de llana, un xai, gallines, depèn de l'extensió, depèn de la casa. I aquí els capbreus era una mena de reconeixement que feia el pagès de cara al seu amo o al baró, perquè abans no hi havia el registre de la propietat ni les escriptures, era una manera de retre vassallatge. Vull dir, jo reconec que això és teu i que jo ho treballo i que cada any et pago per Sant Joan o pel Roser o per Cap d'Any dues gallines, un xai, un formatge, depèn del que produeixi. I aquí és interessant perquè aquí ja parla d'un Joan Vila d'Argençola. Ja avancem bastant els segles i, com us deia abans, la guerra del francès, que va tenir bastanta incidència econòmica més que no pas bèl·lica, a la vall d'Argençola. Els francesos van fer molt de mal en aquella zona, Manresa sobretot va patir, Montserrat també ho van cremar, i la vall d'Argençola és una vall potser apartada, perquè els camins principals eren de Cardona a Balsareny, perquè a Cardona hi havia les mines de sal, Balsareny és una zona de pas important del camí el camí ral que va de Barcelona a França, i la vall d'Argençola queda una miqueta amagada, però clar, dins de la zona d'influència, perquè molts soldats francesos, amb la derrota aquesta del Brut, van desertar i van deambular per allà, quan veien una ovella d'un pastor se la cruspien i no els hi diguessis res perquè estaven armats i desesperats. Era una època molt violenta, fins i tot en zones en què no hi havia enfrontaments armats. Pel que fa a les guerres carlines, aquí sí que els carlins que tenien establerta la seva capital a Berga, parlo de la primera guerra carlina del 1839, i tenim aquest personatge de bigoti que és el Charles d'Espagnac, el comte d'Espanya, que era un sàdic, era un criminal. Aquest ja va estar de capità general a Barcelona i tots els que eren liberals, només pel fet de portar barbes i tenir un aspecte de liberals, els decapitava, els empresonava, va ser un terror. És digne d'estudiar aquest senyor perquè té la seva història.
I aquest senyor tenia el seu quarter general a Berga i mica en mica va anar baixant Gironella, Olvan, els que resistien, arrasava el poble, Gironella i Olvan ho van arrasar, per això si aquests poblets hi passegeu veureu que no hi ha pràcticament cases antigues. I llavors van anar baixant fins que van arribar a Balsareny i van fer un setge que un exèrcit de centenars de soldats carlins van resistir a la població de Balsareny, que era liberal, va resistir un setge de 2 dies, 3, pràcticament darrere una tàpia, que no era ni tan sols una muralla, que quan perforaven amb la munició una part d'aquesta tàpia tenien que sortejar-se entre els habitants de Balsareny qui cedia la seva casa per aprofitar les pedres i refer el mur. O sigui, una situació molt precària, però tot i així van resistir el setge del Carlí, perquè aquest en Charles d'Espanyà ja va donar l'ordre de fer l'assalt definitiu i de decapitar tots els seus habitants. Al principi intentava que es rendissin i oferia unes millors condicions, però al final ja l'home ja estava tan sorprès, tan indignat per la resistència que oferia Balsareny, que ja va dir, entreu i els decapiteu a tots. I no, van poder resistir fins que van arribar al final els reforços liberals de Moià. I això passava a tan sols 10 quilòmetres de la vila, que segurament sentien les canonades. Si aneu per la carretera, la C16, quan arribeu a Balsareny a dalt, a l'esquerra hi ha encara un fortí, que se'n diu fortí de Maurici, que és des d'allà, justament és un fortí que havien construït els liberals per defensar-se dels carlins, però no l'havien acabat i al final va ser ocupat pels carlins per des d'allà bombardejar Balsareny, perquè té una situació molt privilegiada, és com Montjuïc a Barcelona. T'instal·les a Montjuïc i allà amb l'artilleria pots anar bombardejant la ciutat que ningú t'atura. Ja arribem al 1904, que és Manuel Saladrigas, que adquireix la vila d'Argençola. L'adquisició de la vila s'explica al llibre, és una situació molt especial, molt peculiar. No és una compra després d'una tria, d'una selecció, sinó que adquireix la vila per un deute que té amb un client seu. Manuel Saladrigas, després de dedicar-se al tèxtil, quan treballava el seu pare ja es va retirar, es va liquidar la societat i llavors amb els terrenys que va heretar li va tocar de quota de liquidació, es va dedicar al lloguer de naus industrials per ell poder fer-se la casa de la vila d'Argençola i viure a la vila d'Argençola. O sigui, només hagués faltat ser al segle XXI perquè hagués estat un precursor del teletreball. Ell no volia estar al Poble Nou. Al Poble Nou hi havia violència, hi havia els anarquistes constantment, pistolarismes, hi havia moltes picabaralles amb la patronal, fins i tot la fàbrica Can Saladrigas en aquella època, que està més enllà de la Rambla del Poble Nou, en aquella època ni els taxistes volien passar per allà, ni les tartanes volien passar d'allà perquè era molt perillós. Per la gent que havia vingut, malvivien allà, que eren treballadors, i sobretot per l'ambient del pistolarisme aquest contra els empresaris, perquè hi va haver-hi assassinats i tot. I ell va pensar, jo aquí no hi viuré. I per això va muntar aquest negoci de lloguer de naus industrials per portar-ho amb 2 apoderats comptables o 3 i ell poder viatjar i fer-se a la vila i viure allà, el seu somni wagnerià. Aquí a baix ja veieu un plànol, que això que està amb un color taronja és l'antiga masia del segle XVIII, que va ser engolida per aquesta estructura de torre modernista. Sempre diem la torre modernista, si veieu les torres que hi ha a Barcelona, tinc una torre, doncs perquè tothom es feia la torre aquesta. No sé si és perquè era la vocació aquesta medieval de la torre defensiva que no cal, perquè ara és un element estètic, i tothom deia, tinc una torre. Doncs aquí la vila d'Argençola també té la seva torre, i ara ja en veureu una foto més completa. I això, clar, tota aquesta fortuna que va fer aquest home va ser gràcies al negoci del tèxtil que va endegar el seu pare, Rafael Saladrigas Massaguer,
Cap al 1866 va construir aquest edifici que veiem, que està al carrer Juncà de Barcelona. És un edifici que sortosament s'ha conservat, perquè això havia de passar les excavadores perquè havien d'obrir el carrer Bilbao i va haver-hi un pla parcial urbanístic per enderrocar totes les fàbriques que havien crescut d'una manera molt desordenada amb un urbanisme pràcticament sense pensar en els carrers, on els obrers vivien pràcticament en barraques adossades als límits de les fàbriques on treballaven o a la platja, i llavors amb aquest pla urbanístic es dissenyaven els carrers i les travessies que havien de conformar el futur urbanisme del Poble Nou, que evidentment avui ja ha canviat molt i és un barri molt, molt agradable. I sortosament les dues naus aquestes principals de la fàbrica de Can Saladrigues, gràcies a un moviment veïnal, perquè ja finalment s'hi van instal·lar artistes per pagar lloguers barats perquè estava amenaçat de que vinguessin les excavadores, doncs es va poder salvar i no s'ho va quedar la constructora per enderrocar-ho i fer-hi pisos i apartaments. Per tant, avui es conserva la fàbrica aquesta de Can Saladrigues, es diu Can Saladrigues, de fet, perquè ho va fer el meu rebesavi i ho va continuar el meu besavi, i té aquesta mateixa imatge que la que es veu a la fotografia, que és de principis del segle XX, perquè veieu que hi passa una tartana i no un senyor amb un patinet elèctric. El 1913 ell ja es va quedar a la seva part del negoci, tenia molta superfície de finques i ell es va dedicar a lloguer de naus industrials. Per tant, tots aquests treballadors que surten aquí són fotos de naus amb telers principalment, perquè en aquella època el tèxtil era el que tenia més sortida, i ho llogava a empresaris que els anava a pagar cada setmana, els pagava el lloguer de la nau i de la força motriu. Ella tenia les seves màquines de vapor amb el carbó per anar poder subministrar energia a tots els telers i tota la maquinària. Qui és Manuel Saladrigues Freixa? Aquí uns breus trets biogràfics. Va néixer el 1872. Potser una de les peculiaritats de la seva personalitat, perquè era un home una mica especial, fred, calculador, tenia un tarannà una mica també d'aquella època, d'empresaris d'aquella època, i els que hem sabut d'ell, sí, arribem a la conclusió que era un home que tenia un caràcter molt especial i segurament devia influir que va quedar orfe de mare als 12 dies del part. Amb el seu pare tenia una relació molt distant, perquè a més es va casar amb una tercera. Ell era el fill de la segona dona del seu pare, que quan va morir al poc temps de néixer, als pocs dies, es va casar amb una tercera dona que deia que el maltractava i no hi tenia gaire bona relació. Així que l'home es va emancipar i va muntar el seu negoci i fins i tot a finals del segle XIX, ja fart del negoci familiar, perquè els socis eren els seus oncles, no es portava ben bé ells i fins i tot es van discutir, es van barallar, hi ha moltes cartes que això ho demostren, i van muntar un negoci d'exportació i importació de mercaderies a les Filipines. Però fixeu-vos, el 1898 ja els americans estaven apretant i es va perdre la colònia espanyola de les Filipines el 1898. Tot i així el negoci va durar fins al 1901, però al final va acabar barallat amb el soci, també, és un home especial, es barallava gairebé amb tothom, i el negoci aquest ja no va prosperar. Per tant, és quan després, el 1913, ja va muntar el negoci del lloguer de les naus industrials amb les quadres que li van quedar. En 1932, aquesta data és important, ell s'havia casat el 1896 amb la seva cosina germana, Teresa Saladrigues Colomines. Segurament va ser un matrimoni de conveniència, perquè el Saladrigues era el patrimoni de la família, i era cosina germana, sota dispensa papal, i amb ella va tenir la seva única filla, perquè aquesta senyora va morir el 1903 d'un segon tifus, amb tan sols 27 anys. O sigui que l'home es va quedar vidu
molt jove també. Són circumstàncies personals que suposo que també marquen un tarannà, no? Llavors, el 1932, l'home també tenia gent al seu servei i una d'elles era la Marcela Vitrià, que era una dona encantadora, que és la que apareix aquí recolzada en aquesta columna coríntia de la vila d'Argençola, i és una dona que hem pogut conèixer perquè es va casar amb el meu besavi, que el meu besavi tenia 60 anys i ella tan sols 20. En aquella època va ser escàndol no tan sols per la diferència d'edat, sinó perquè ella, doncs clar, treballava pel seu servei domèstic. I sí, allà l'any 1932, quan ja la seva filla ja s'havia casat i havia tingut 3 netes, doncs ell va dir, bueno, ara és la meva, jo em caso amb aquesta senyora perquè és la que m'agrada, i es va casar amb la Marcela Vitrià. Després es va sorprendre la guerra, el 1936, com tothom sap, ell ja estava vivint a la vila d'Argençola i el mes de juliol, com feia cada mes de juliol, se'n va anar a Blanes. Se'n va anar a Blanes a passar els 3 mesos d'estiu que abans els afortunats s'hi passaven. I aleshores, quan va esclatar l'alçament, el 18 de juliol, l'Ajuntament de Castellnou, pres pels milicians, anarquistes i tot això, van dir, ostres, en Saladrigas ha fugit de casa seva, és un facciós. I el van declarar facciós, li van expropiar la casa, la van saquejar, i van dir, bueno, doncs aquesta casa serà una escola perquè fa molta falta al municipi. Ell encara no hi era, a l'Ajuntament. I finalment, com van veure que el conflicte durava molt, la idea de l'escola al final es va desestimar i al final la vila va ser ocupada per un hospital de sang per a l'exèrcit republicà. Però la casa va quedar vandalitzada, va quedar molt malmesa després de la guerra. Tornem així a la vila, doncs el 1910, els camps de vinya, que després ja el conreu de la vinya ja es va perdre, però aquests són uns camps de vinya que ara ja no són, ara ja es conreu a cereal i conreu de secà, i hi ha aquesta premsa que es conserva a l'entrada de la casa. Ell, de seguida, quan va adquirir la casa, doncs, com a bon empresari que era, va intentar treure'n el màxim rendiment. És a dir, l'home ja va fer el plantejament, aquí em faré una finca, viure al meu gust, estètica wagneriana, tot el que vulguis, però si puc treure diners de tot el que es pugui. Ell era conscient que a Súria hi havia les mines de sal potàssica, i també va estar molt a sobre a veure si podia treure, tot i que en tota la seva finca ell no podia fer cap explotació perquè la mina anava pel subsol, però ell mantenia contactes, estava a la Guait a Súria, i per això ell va fer un viatge el 1921 de 81 dies per Europa. Són molts els motius que pensem a la família que va tenir per fer aquest viatge, però un d'ells era per visitar les mines potàssiques d'Alsàcia, perquè els alemanys amb això sempre ens portaven avantatge amb la forma d'explotar i el mineral i tot això, tot i que sortien d'una guerra, i per veure si podia importar alguna idea d'explotació de cara a la potassa de Súria, que es va demostrar que era de les millors d'Europa. O sigui que va fer aquest viatge amb molts altres motius i un d'ells era aquest. I aquí a la dreta apareix en Manuel Saladrigas, ho va fer amb la seva filla i el xofer, que van recórrer mitja Europa. Aquí, doncs, com no, havia d'introduir un petit arbre genealògic. L'arbre genealògic pràcticament està fet amb la documentació que es conserva d'ell de la família, des del 1700. Ja no he investigat més. Jo quan vaig donar amb aquest personatge i totes les possibilitats que oferia, ja ho vaig aturar aquí. Així com amb altres cognoms he arribat al segle XVI o al segle XVII, doncs aquí em va interessar molt el personatge perquè dona per escriure una novel·la. Llavors aquí, curiosament, es conserva un retaule a la vila d'Argençola que va sobreviure als saqueigs de la Guerra Civil, on veiem a la dreta la meva àvia, Teresa Saladrigas, que és la filla de Manuel Saladrigas,
que és el senyor de bigoti que hi ha al costat seu. L'altre, el senyor gran, és el seu pare, Rafael Saladrigas Massaguer, que és qui va fundar la fàbrica amb el blanqueig de teixits i tota l'estampació que va originar el negoci. I a l'esquerra de tot, molts pensaríeu que era la seva mare, i no, la seva mare, recordeu que va morir jove, als 20 i poc anys, d'una infecció postpart, i aquesta senyora és la seva àvia, que és la que va tenir cura d'ell en quedar-se orfe de mare. Per tant, aquest home en un retaule va posar les 4 persones, 3 persones, perquè ell també s'ha inclòs, del seu cercle afectiu més proper. Llavors aquí falta la seva cosina, la mare de la seva filla, i evidentment la Marcela encara no la coneixia, i és un fet curiós que també ens diu bastant del personatge. Va tenir, com veiem que el seu pare es va casar 3 vegades, amb la Mercedes Sabater, la Modesta Freixa, que és la mare d'en Manuel Saladrigas, i la Joaquima Vallmajor. Doncs la Joaquima Vallmajor va ser la tercera dona que no es portava ben bé, per tant les 2 filles que va tenir en Rafael Saladrigas Massaguer amb la Joaquima Vallmajor no es portaven bé, tampoc es portaven bé amb en Manuel, i és una part de la família que es va desvincular i no sabem més. Ell també, com us he dit abans, es va casar amb la seva cosina germana Teresa Saladrigas Colomines el 1894 i el 1932 es va casar amb la Marcela Vitrià. És curiós perquè això també, els que us agrada la genealogia, us cridarà l'atenció. La primera dona va morir el 1903, Teresa Saladrigas Colomines. La segona dona, la Marcela Vitrià, va morir el 2005, més de 100 anys, perquè clar, tenien aquesta diferència d'edat tan gran, no? De 60 anys i 20 anys, quan es va casar amb la Marcela. Aquesta és la vila d'Argençola, un cop acabada, el 1922. Hi ha aquesta part de l'esquerra que té aquestes arcades, aquestes finestres. Això, després de la Guerra Civil, es va esfondrar. Aquí era on els soldats es van instal·lar per l'Hospital de Sang, i aquí encenien fogueres al terra. Llavors això va anar escalfant la teulada, el sostre, i es va esfondrar. I és una llàstima perquè a sota, al pis de sota, en Saladrigas tenia un bany amb vitralls a 3 vents, impressionants vitralls amb unes escenes de banys romanes que se'n conserven alguns es van trencar a conseqüència de l'esfondrament, però tenia un bany de pel·lícula. No sé, qualsevol de nosaltres ens fiquem allà i no hi ha qui ens tregui, perquè es va fer un palau directament. Llavors ara la visió actual de la vila és sense aquesta planta d'aquí, perquè quan va acabar la guerra ja no es va veure mesma de recuperar l'estat que aquí sí que observem. Ell apareix aquí a sota l'arcada, tot orgullós, ensenyant tota la seva obra, i és una vila que mai recuperarem, però que és bo ensenyar com el que va arribar a ser el seu somni. Els elements d'inspiració wagneriana, ell es va fer portar 2 signes de Lausanne, de quan va fer aquell viatge per Europa, va quedar fascinat per aquells signes tan grans que passejaven pel llac Léman, i al cap d'un temps, quan ja estava acabant la casa i ja s'havia omplert la presa, va escriure al seu xofer que vivia a Lausanne i li va demanar això, en francès, perquè es parlaven en francès, que volia un parell de signes, mascle i femella, dels que visquin més anys i costi el que costi. Amb el garrepa que era, el costi el que costi aquell home volia tenir 2 signes allà i que fossin els que visquessin més. Suposo que, és veritat que aquests animals són molt estètics, molt atractius, però suposo que també volia evocar escenes de l'òpera Lohengrin, com he posat aquí una imatge. Després aquest art rebaixat de l'entrada també recorda molt a una escena de l'òpera de Tristany i Isolda, d'en Soler i Rovirosa,
que es va fer per aquella època, el 1903, por ahí, i llavors doncs, també recorda bastant, no? L'arc aquest rebaixat que va utilitzar per a l'entrada de la vila. A dins de la casa hi ha la joia de la corona, això va sobreviure al vandalisme i al saqueig de la Guerra Civil i són els vitralls que hi ha a totes les estances, a totes les portes que hi ha. Doncs aquí doncs, molts castells de zona de bavaresos, són castells i pobles que molts estan trets d'imatges reals, personatges, guerrers, donzelles, tot és tret d'aquestes imatges tan clàssiques del romanticisme wagnerià, no? Dels guerrers. Aquí també combinat amb elements rurals, també una altra imatge wagneriana, i aquesta és un vitrall que es conserva a la torre, que podria ser el Tristan i Isolda o el Siegfried i la Brunhilde. La veritat és que no hem sabut desxifrar-ho, però estan inspirats en aquests personatges. Al mig hi ha l'escut de la Diputació, que aquest home tenia veneració per la Diputació, que potser era la Generalitat d'abans, i a baix hi ha les seves inicials, Manuel Saladrigas Freixas i l'any. No? Va construir la presa, ara tot això està sec, tot aquest llac, també això ha patit la sequera, però mireu quina caiguda d'aigua. Ell fins i tot havia dissenyat que amb aquesta caiguda d'aigua es pogués generar electricitat. O sigui, aquest home va pensar en tot, va fer estudis i tot. Vaja, realment és una zona que cada cop plou menys, però en aquella època, doncs Déu-n'hi-do, en aquest llac s'hi navegava i hi havia una certa profunditat, s'hi pescava, però això amb els sediments s'ha anat cobrint, s'ha anat reduint la superfície i tot aquell llac romàntic que ens evocava també molts boscos i paisatges wagnerians van anar desapareixent. Aquí ell tenia, la seva fixació wagneriana tenia una barca per navegar per les aigües de Blanes, que era on estiuejava, que es deia Tristan, i la barca que va comprar, que es va fer per navegar pel llac de la vila, es deia Isolda. O sigui que tot ho tenia. No va tenir dues filles que segurament li hagués dit Tristan i Isolda, només va tenir una que li va dir tres. També quan van néixer les seves netes va voler fer una font per cadascuna d'elles i aquí va poder fer, de les tres netes només van tenir font les dues primeres. La Núria, que és la meva mare, que és la font aquesta que s'hi baixen unes escales, a dalt es veu amb una imatge de quan s'estava construint, més ajardinada, més acabada, però després també va quedar molt malmesa per la guerra perquè es va quedar pràcticament sense llenya, tots els boscos del voltant i també va provocar bastant enrunament de les zones aquestes edificades, dels petits ornaments. L'altra font és coneguda com la font del Lleó, perquè l'aigua brolla d'un lleó, però nosaltres la coneixem per la font de la Carme perquè va estar feta per la meva tia Carme, que era la segona neta d'en Manuel Saladrigas. La tercera neta, la Teresa, pobra, es va quedar sense font perquè ja va venir la guerra i va haver-hi algun petit problema per subministrar aigua en aquella font a l'indret que s'havia triat, però amb la guerra ja va quedar, la intenció, el projecte va quedar ja frustrat. Hi havia aquesta sala de billar que era la que deia que s'havia quedat esfondrada i aquí és l'estat en què ha quedat actualment. Va fer un petit arreglo per posar una taulada, però ja no es va recuperar la sala que va arribar a ser. Aquesta és l'única foto que conservem. El billar, vitralls, hi havia un piano també, devia ser la zona de festes i on segurament amb el seu gramòfon escoltava les òperes de Wagner. També fer esment que ell va construir-se la seva residència d'estiu a Blanes, va adquirir una casa, aquesta que es veu aquí a dalt, aquesta casa blanca més alta que es veu, és la que va adquirir, la va enderrocar i va construir aquesta casa que es veu amb aquestes arcades, que és de l'arquitecte Isidre Puigboada,
que va ser un arquitecte i un col·laborador de Gaudí, d'Antoni Gaudí. És de les poques obres que queden d'aquest arquitecte. És un edifici protegit, per tant, el tindrem per sempre, i també ho va adquirir l'Ajuntament de Blanes i ara és una casa que es pot visitar, s'hi fan exposicions, i nosaltres havíem estiuejat de petits i no tan petits aquí, tots els cosins. La Guerra Civil, com us he dit, també ja el van detenir pel sol fet que havia abandonat la casa, la seva residència a la vila. Va passar els 3 anys de guerra a Blanes amb les penúries habituals i patint bombardejos perquè la casa Saladrigues aquesta de Blanes estava al costat d'una fàbrica que fabricava alguns components per l'exèrcit i de tant en tant rebien una mica de foc de morter i bombardeig per part d'avions, però pràcticament va haver-hi conflicte a Blanes, però com ell de seguida es va anar a entregar a l'Ajuntament, que també estava pres pels milicians de la CNT, va col·laborar en tot moment, i tot i que va ser detingut i portar a Barcelona per declarar, juntament amb el seu gendre, el meu avi, doncs la cosa no va anar pitjor i va poder tornar al cap d'unes hores a Blanes. Per tant, ell al final va tenir un expedient de la Generalitat que sortosament vaig trobar entre els papers recuperats de Salamanca, que estan en aquesta casa dipositats, i vam poder saber que l'home es va poder defensar. Va haver-hi 2 treballadors de la fàbrica que van testificar a favor del meu besavi, que era un home que havia seguit bé les lleis de la República, que no havia maltractat els seus treballadors i que, tot i que li van bloquejar els béns i li van intervenir la fàbrica, com totes les fàbriques, que la va intervenir els milicians, els de la CNT-FAI, doncs almenys va poder recuperar els seus comptes i la fàbrica la va recuperar quan va acabar la guerra, igual que la vila. Ara ja ens traslladem una altra... A mi sempre m'ha agradat destacar en el llibre la figura d'en Ramon Vila Capdevila, que era un maqui que entrava per la frontera per atemptar i fer sabotatges. Va ser el darrer maqui català perquè tots van anar deixant la lluita armada contra el franquisme, pensant que el franquisme seria una cosa que duraria poc, perquè de seguida els americans, que no voldrien una dictadura tan semblant a la d'Itàlia i Alemanya, que havia estat derrotada a la Segona Guerra Mundial, i encara va haver-hi maquis que van creure que era possible la victòria. Doncs l'últim que va quedar era en Ramon Vila Capdevila, que era un home que era molt resistent, era capaç de viure sol al bosc, amb les condicions més extremes, i que al final, amb una batuda de 200 agents de la Guàrdia Civil, el van abatre el 1963, una nit d'agost, a la Creu del Perelló, una masia que hi ha molt a prop de la vila. Ara hi ha un memorial a Castellnou de Bages que paga la pena veure'l, d'en Cara Cremada, que és el mot, el sobrenom que li va posar la Guàrdia Civil perquè tenia la cara parcialment cremada d'un incendi que va patir a casa seva. I aquesta és una imatge, és una mica violenta, és una imatge de quan va ser abatut. Va ser abatut a la matinada, però els guàrdies civils li tenien tanta por que no es van acostar fins que es va fer de dia i van veure que l'home no es movia, va morir desagnat. Llavors aquesta foto la van retocar una mica, li van posar les pistoles aquí perquè es veiés que era un home perillós que anava armat. I tu no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, justament d'aquesta foto. Aquesta és la foto que sempre s'ha reproduït d'en Vila mort, no? I la curiositat ha sigut que aquests últims mesos hem descobert, amb un treball amb la gent de la Memòria Democràtica de Manresa, hem descobert les fotografies originals, i això és un muntatge. Això és un muntatge, un cop en Vila és mort, se'l posa, se li fiquen les pistoles, és a dir, es construeix un relat que vagi bé a la Guàrdia Civil. Quan les fotografies que es publicaran en breu, farem una presentació, veus una altra persona, és a dir, el veus molt més humà, veus una persona que anava pràctic, és a dir, aquestes armes no les duia, és a dir, hi ha un relat construït, i aquesta és la fotografia que van distribuir, ells mateixos van distribuir, i era perquè aguantés el seu relat. Exacte. Sí, sobretot perquè clar, la idea quan estem en ple franquisme i es venia que clar, sí, era un
un lluitador per les llibertats, però clar, es venia com un terrorista, un lladre que extorsionava, i ara amb la democràcia s'ha conegut més la seva acció d'ajuda a la resistència francesa, perquè va estar molt temps vivint a França, va ser detingut i portat a un camp de concentració alemany i es va escapar, i va ajudar la resistència francesa a lluitar contra l'exèrcit nazi. Fins i tot amb allò del Oradour-sur-Glane, aquell episodi molt trist a prop de Bordeus, Llimotges, que una unitat Panzer de l'exèrcit alemany va tancar tots els habitants d'un poble francès, aquest Oradour-sur-Glane, i a dins de l'església, homes, dones i nens, hi va calar foc, i mentre metrallava. I en represàlia d'això, en venjança, en cara cremada, va liderar un escamot per venjar i atacar l'exèrcit alemany. O sigui, era un home que no temia la mort, era, sí, realment es podia dir un lluitador com els d'abans, amb aquest romanticisme de fins al final, mentre molts guerrillers, molts maquis van deixar la lluita armada i es van anar establint a França, al sud de França, cadascú amb les seves feines, i no, hi va continuar. Era un home dur i fet a si mateix. El 1994 també hi dedico un capítol perquè va ser un any d'incendis, tots recordem, el Bages i el Berguedà va patir uns incendis que van cremar molta superfície i va coincidir també amb l'incendi del Gran Teatre del Liceu. Clar, jo ho he inclòs com a capítol perquè és potser el que més estimava el meu besavi, no? Les òperes, el Gran Teatre del Liceu, que ell tenia butaca des que a partir dels 22 anys ja tenia la seva butaca i anava sol perquè era un entusiasta de l'òpera. I si hagués vist això, que cremava el Gran Teatre del Liceu i que després es cremava bona part, tot i que aquestes finques tampoc van patir cremada forestal i algun camp de blat, i ara sortosament ja s'ha recuperat, però no deixa de ser anecdòtic. Aquest 1994 va ser un any fatídic. Ara fa poc, el 1922, volia destacar-ho, vam celebrar el centenari de la vila d'Argençola. Posa 1922 perquè en aquest arc rebaixat que hi ha a l'entrada posa la vila 1922. Ell la va adquirir el 1904 i va anar-hi fent reformes, va anar convertint-lo en la masia modernista que és, i fins i tot es van fer construccions després d'aquest any. Però es va agafar com a referència per celebrar el centenari, publicar el llibre i sobretot fer un gran concert de Wagner, memorable concert, amb un tenor de Sallent, en Roger Padollers, acompanyat d'un pianista, l'Alan Branch, i la veritat és que va ser un dia memorable. Avui en dia la vila d'Argençola està a l'abast de tothom, no la part noble de la casa, de la primera planta que continua sent privada, però a la part de baix on vivia el masover s'hi han fet 2 apartaments, allotjaments rurals, que permeten gaudir d'un espai que realment és molt relaxant i que permet fer-hi moltes passejades. Val la pena. I després això és la recreació de la vila que va idear Manuel Saladrigas. És com seria l'actualitat si la guerra no hagués esfondrat la part esquerra. Els cipressos són com serien avui en dia i el cotxe l'he deixat perquè és una peça de museu, el cotxe dels anys 20. Així que, al principi, amb això ja estaria tot. Moltes gràcies. Algú que tingui alguna pregunta? No sé si anem malament de temps, però si algú té alguna